Chamón. A mí, hablar sobre poesía me costó una barbaridad, porque a veces escribo. De fet, quan he hagut d'explicar-li a algú, que algun conegut o alguna persona que s'ha interessat pel llibre i m'ha preguntat, i el llibre de què va? Què li contes? El llibre va de poesia. No va d'altra cosa. Sí que n'hi ha un procés creatiu que ha unit els poemes, com el fet de que el llibre ha nascut dels viatges que jo he anat fent a la muntanya, al Realenc, a la Serratella, i on allà m'he sentat, m'he retrobat amb mi mateix, he pensat sobre coses quotidianes que m'han anat passant a mi o a altres persones. I sí, per a mi és realment la manera d'explicar el llibre. Perquè, per què va el llibre? El llibre va d'històries, d'històries menudes, igual en un vers n'hi ha una història molt llarga, però està resumida en una metàfora només. De com va néixer és ben curiós, perquè jo portava prou de temps escrivint, però completament desconnectat del món. I un bon dia vaig saber que existia una cosa que es deia Facebook, en la qual vaig entrar, em vaig retrobar amb vells amics, i un d'aquests amics em va proposar fer un grup de poesia, que és la revolució del gènere. I arrel d'ahir començàvem a publicar menys poemes, a publicar-ne de nous. D'ahir va néixer el blog, que s'ha molt d'informàtica això, i em va crear un blog. I em va dir, tu vés penjant allà, el que te parega. I allí vaig anar penjant algunes coses. I un bon dia, sí, aquest honorable senyor em va fer donar un missatge d'email on em proposava si volia explicar alguna cosa. Jo li vaig enviar trobar, que feia poquet, que havia acabat, que tenia prou recent, i va. I així va ser. Sobre el llenguatge del llibre, jo vos advertís que trobareu paraules que no existeixen. És una tècnica literària que gastava Jaime Rogari, i a mi m'agrada molt, en la qual tu estàs llegint un poema i et trobes una paraula que ja te pots trencar les banyes buscant-la, que no la vas a trobar. Li has de ficar tot el significat. I m'agraden especialment perquè el lector pot ficar el significat que més li agrada. I trobar-li un significat que evidentment jo no trobaré, tu no trobaràs i tampoc possible. També m'agrada molt combinar imatges surreals, com la que diu ell dels gats que canten cançons de gossos, però m'agrada combinar-les en escenes ben quotidianes, perquè jo soc una persona molt de carrer. Jo, el dia a dia, treballo de cartell, estic en contacte permanent amb gent que les passa canutes, però realment canutes. I bàsicament és això. Jo no sé més explicar com escric, ni de què va el llibre. Simplement escric, i no hi ha més. I per acabar, si voleu, farem un recital, un mini recital, per als que estem ací, i vosaltres mateixos decidiu de què vau parlar, si us pareix. I moltes gràcies.